Bona tarda i benvinguts a un nou programa de Vic Activa't a Casa. Primer de tot, abans de començar amb la sessió, vull que aneu a buscar una cadira, que suposo que ja tindreu alguna a prop, i un paquet d'arròs, un paquet de farina, un paquet de macarrons, alguna cosa tova. Sí, jo per exemple he agafat un paquet de farina, algo tou que se'ns pugui adaptar bé al peu o aquí a damunt del genoll, d'acord? Avui el que treballarem serà una miqueta força de cames. Començarem amb uns exercicis asseguts a la cadira. A continuació farem exercicis de peu, vale? Utilitzant només el nostre propi pes, sense utilitzar cap tipus de material. I per finalitzar amb la Mercè acabarem fent una miqueta de treball aeròbic al ritme de la música i amb uns estiraments per finalitzar la sessió d'avui. Bé, primer sí que el que farem és una miqueta d'escalfament per activar-nos i poder fer bé els exercicis. I serà tot, d'acord? Vinga, començarem. Primer de tot, sí, per escalfar una miqueta, començarem com si estiguéssim corrents al lloc, aixecant els talons, sí, aixecant els talons de terra, una miqueta, i anirem fent una miqueta de moviment articular de braços. Endavant, uns quants cops. Molt bé. Vinga, enrere, uns quants cops. Vinga, obrim i tanquem les cames, les mantenim en moviment. Vinga, amunt i avall, un i l'altre. Molt bé, cames quietes, separem una miqueta i una miqueta de cintura, una banda i l'altra. A poc a poc. Vinga, anem a pujar genolls amunt, sí? Vinga, un i l'altre, som-hi. A poc a poc. Un genoll i l'altre, uns quants cops amb una cama, uns quants cops amb l'altra. Molt bé. Talons cap al gluti, cap a darrere. Vinga. Uns quants cops també. Vinga, ara pujarem una cama i la separarem, vale? Una i l'altra, de dins en fora. Ens podem aguantar amb una cadira, eh? Vinga. Vinga, pujo, separo i torno avall. Pujo, separo i torno avall. Vinga, uns quants cops. Separant, eh? De dins cap a fora. Vinga. Molt bé, ara cap endins. De fora i portem-la cap endins. Vinga, de fora cap a dins. Molt bé. Vinga, fem una miqueta de passes laterals, un parell cap a l'esquerra, un parell cap a la dreta. Vinga, som-hi. Vinga, dos cap a l'esquerra i dos cap a la dreta. Molt bé. Ah, passem la cadira. Sí, com us he dit abans. I jo em ficaré de costat perquè així podreu veure millor els moviments. I començarem ficant el paquet al peu. Primer treballarem amb la dreta o amb l'esquerra, més igual com comenceu. Comencem amb una cama, ens ho fiquem bé que se'ns aguanti i estirarem la cama amunt. Vinga, sí? Aquest moviment farem. Flexió i extensió per treballar una miqueta el que són els quàdriceps. Vale? 10 cops. Vinga, 10 cops amb la dreta. Molt bé. Vinga, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé. Amb l'esquerra, el mateix moviment. Sí? Fica. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé, això és per, notarem aquí que una miqueta de treball que fa comunicar de mal aquí al quàdriceps. Això ho podem fer més pes, menys pes, cadascú segons les seves capacitats. Si ho fem molt sovint, veureu que al final haureu d'augmentar una miqueta el pes perquè ho notareu molt fàcil, eh? Va bé, segon exercici. Ara ens ficarem el paquet aquí damunt, ens ho podem aguantar amb una mica amb la mà i el que farem és
pujarem amunt. Sí? Pujarem el peu de terra, cap amunt, portant el genoll cap a nosaltres, d'acord? Vinga, 10 cops amb la dreta, 10 amb l'esquerra, som-hi. 1, 2, poc a poc, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, molt bé, i 10. Vinga, amb l'esquerra, 10 cops més, eh? Som-hi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, l'última, i 10. Molt bé. Un altre exercici. Seguirem igual. Posem el paquet de farina o paquet d'arròs, de macarrons, el que tingueu, damunt del genoll, i el que farem és pujar el taló. La punta del peu es manté a terra. Ara pujarem el taló i aguantarem un parell de segons i baixarem a poc a poc. Sí? 10 cops amb la dreta, 10 cops amb l'esquerra. Vinga, som-hi. 1. I baixo a poc a poc. 2. I baixo a poc a poc. Aguanto un parell de segons amunt, eh? 3. 4. 5. 6. 7. Important, mantenir l'esquerra recta, eh? 8. 9. I 10. Molt bé. Canviem de cama. El mateix. Sí. Veieu bé, eh? Sobretot, pujar la punta, el taló. La punta es manté a terra tota l'estona, eh? Vinga. 1. I baixo. 2. Vinga, molt bé. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. I 10. Molt bé. Vale. Un altre exercici. Ara no utilitzarem el paquet, el deixarem a terra. I estirarem les cames amunt i les puntes ben estirades. Estirem les puntes cap avall. Sí? Extensió. I aguantem una estona aquí. Sabem que comença a cremar la zona de les cames, eh? Vinga, aguantem aquí una estoneta i baixo. Molt bé. Tornem a repetir, eh? Vale. Veieu bé l'extensió, esquena recta, puntes amunt i les estirem avall. Aguantem una estona i baixo, molt bé. Farem un parell de cops més. Vinga, cames amunt, estirem les puntes. Molt bé. I baixo. L'últim cop. Sí? Vinga. Cames amunt. Estirem les puntes. Aguantem aquí. 6-7 segons. I baixo. Molt bé. Doncs us deixo amb l'Aina. Ara us farà aixecar de la cadira. I continuarem fent treball de cames i amb mi ens veiem la setmana que ve. Moltes gràcies, adeu! Hola, bona tarda. Així doncs, anem a seguir amb el treball de cames, força de cames. Com ha dit en Raül, jo ho faré dreta. De totes maneres, si voleu agafar una cadira i deixar-vos aquí davant per recolzar-vos-ho, endavant, també serà el mateix, vale? Així doncs, anem a començar. Separem les cames. Peus mirant endavant, les puntes a l'alçada de les espatlles, mans a la cintura i anirem aquí baix. Amb l'esquena recta i a la que doblem els genolls, no sobrepassen les puntes dels peus. 10 repeticions, som-hi. 1. Avall. 2. Avall. 3. 4. 5, 6, 7,
8. 9. I 10. I farem una onzena aguantant 10 segons aquí baix. Som-hi, aguantem. I 10. Anem amunt, expulsem les cames. Següent exercici. Només amb la cama dreta. Anirà cap al costat. D'aquesta manera. Doblarem la cama que s'apoya i l'esquerra queda ben estirada. I tornem a lloc. 10 vegades. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. I 10. I tornem a fer la onzena vegada, aguantant avall. 10 segons. I amunt. Tornem a expulsar. Següent. El mateix amb l'esquerra. Som-hi. 10 vegades. 1. I a lloc. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. I l'última. 10. L'onzena vegada. Tornem a aguantar aquí baix. 10 segons. I 10. Tercer exercici. Endavant. Només la cama dreta. D'aquesta manera. La cama que va davant, que és la que s'apoya, genoll flexionat. La de darrere, tot el peu toca terra i ben estirat. I tornem a lloc. 10 vegades. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. I 10. Onzena vegada. Aguantant. Aguantem aquí. I 10. I el mateix amb la cama esquerra. Som-hi. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. I 10. Onzena vegada, aguantar avall. Som-hi. 10 segons. I 10. Tornem amunt. Posem bé les cames, que anirem a fer l'últim. Últim exercici. Bessons. Peus una mica més junts que abans. Mans a la cintura per aguantar més l'equilibri. I ens colgarem de puntetes i avall. 10 vegades. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. I 10. I el mateix, l'onzena vegada, aguantant a dalt. Aguantem. I 10. Perfecte. Tornem a expulsar les cames. Dreta. Esquerra. Movem les dues. I us deixarem la Mercè. Adéu, que vagi bé. Thank you.
Vinga, som-hi! Equilibri! Fantàstic! I aquí, tràpia! L'esquerra! Enrere! Una mica. Anirem a la calma. Val? Anem a relaxar. Si podeu, agafeu una cadira i el farem tot a la cadira. Qui vulgui el pot fer dret, però qui no, a la cadira. Anirem a estirar, relaxar. Agafem aire. Agafem el cap i el girem. Aguantem uns quants segons. Anem per l'altre cantó. Agafem, girem i estirem. Agafem aquest cantó d'aquí. Passem per baix. Inspirem. I expirem.
el trec. Molt bé. Esperem que hàgiu tingut un bon dia, que us hagi anat bé, us podeu acabar d'estirar del tot. I, bueno, recordeu sempre beure, menjar bé i descansar. Fins a la pròxima! Guardem aquells moments on el nostre cos es funia amb la gent. Guardem aquell instant on tan fort ens agafàvem de les mans. Guardem-ho ben tancat dins el record del passat. Ja ho tornarem a obrir quan l'escalfor del sol torni a sortir. Guardem-ho ben tancat dins el record del passat. Ja ho tornarem a obrir quan l'escalfor del sol torni a sortir. I avui, avui canviem el món des de l'habitació. Avui no ens movem d'aquest racó. Avui, avui canviem el món. Sense moure'ns fem el gest més important de l'univers. Mirar-nos tant que trencarem la llunyania més gegant. Podem parlar-nos tant que potser ens coneixerem millor que mai. Que no pugui abraçar-te no vol dir que no pugui esperar-te fins que estiguis amb mi. Que no pugui abraçar-te no vol dir pensi amb la impaciència de la nit. I avui, avui canviem el món des de l'habitació. Avui no ens movem d'aquest racó. I avui, avui canviem el món. Sense moure'ns fem el gest més important de l'univers. I avui, avui canviem el món des de l'habitació. Avui no ens movem d'aquest racó. Avui, avui canviem el món. Sense moure'ns fem el gest més important de l'univers. I avui, avui canviem el món.